Bé, doncs continuem el nostre programa i tal com els havia anunciat abans d'anar-nos a publicitat, ho continuem amb la secció dedicada a l'esperanto. Ja saben que en aquesta secció ens acompanya quinzenalment el Martí Guerrero, el nostre particular professor d'esperanto, que com sempre ens introdueix de mica en mica i molt a poc, això sí, perquè anem assolint els coneixements en l'idioma de l'esperanto. Bona tarda, Martí. Bona tarda, bon vespero. Bon vespero, Bon vespero. Molt bé. Martí, avui què farem? Farem una miqueta de repàs, oi? Exactament. Com que ja han passat 5 programes, ara convé conservar-lo el que han passat anteriorment, perquè no ha de malentar massa coses noves, però que s'oblidin les anteriors. Farem un repàs cada 5 programes, llavors farem un repàs dels programes anteriors, un repàs una mica ràpid, perquè si no, no tindríem temps, però convé recordar l'anterior. Doncs molt important, precisament per consolidar els coneixements, com deia el Martí, que hem anat adquirint setmana rere setmana, doncs ara recordar, refrescar la memòria perquè no se'ns oblidi, d'acord? Exactament. Doncs Martí, endavant. Comencem. Vinga. El primer dia començàvem per dir que les frases que fem servir per expressar els nostres sentiments, les nostres idees, majorment, la major part de paraules que fem servir són els que en diem els noms de les coses, com ara taula, cadira, televisió, el terra, la paret, un jersei, pantaló, tot això són noms de coses. Llavors, en esperanto, els noms de coses, aquests substantius, acaben tots en o, com veiem aquí, tota aquesta regla de paraules. Tablo, que és taula, amb o, meblo, elefanto, meblo és un moble, elefanto és un elefant, besto és un animal, libro és un llibre, igual que en castellà, lito, un llit, paperos, un paper, objecto, un objecte, banano, un plàtan, fructo, una fruita. Llavors, vam dir que en esperanto les vocals són les 5 que tenim gràficament en català, però no els 8 sons vocàlics, sinó que només té els 5 sons com el castellà, a, e, i, o, u. I llavors a cada síl·laba té una sola vocal. Tablo té 2 síl·labes, 2 vocals. Meblo, 2 síl·labes, 2 vocals. Elefanto, 4 síl·labes, elefanto, 4 vocals. Llavors, l'accent sempre, gràficament no n'hi ha, però s'accentua la penúltima vocal. En aquest cas, hem de dir tablo, no tabló. Meblo, a la e. Aquí hi ha 4 vocals, la penúltima és aquesta, elefanto. No podem dir elefanto o elefantó. Elefanto, besto, libro, lito, sempre la penúltima vocal. Amb això vam repassar els noms de coses. Tablo, ja hem vist que és taula. Aquí veiem que diu tablo sense cap article i aquí és l'article. En esperanto només hi ha un article determinat. Si jo dic, dona'm un plàtan, em donarà un plàtan qualsevol a una persona que li pregunti. Si li dic dona'm el plàtan, em donarà el plàtan que ja sabem, que ja abans havíem parlat d'ell, o un llibre, dona'm el llibre, és ja l'article, i dona'm un llibre és indeterminat. En esperanto, quan és indeterminat, no es posa. O sigui que si veiem tablo, vol dir una taula. La tablo, aquí sí que és la taula. Tant serveix per masculí que femení, els objectes no en tenen de masculí i femení, l'esperanto és un idioma lògic, tenen masculí i femení les persones, els animals, però els objectes no tenen masculí i femení. Llavors els plurals ho posem amb aquesta lletra, que és una J, però té la pronunciació de I. En esperanto sempre, totes les lletres tenen sempre la mateixa pronunciació independentment de les paraules, de les lletres que vagin acompanyades. En aquest cas, tabloi vol dir, aquí no tenim article determinat, vol dir unes taules, perquè és plural. I la tabloi, igual val per masculí i femení,
si és persona o animal, i si són objectes, tampoc no hi ha el plural en l'article, o sigui, és invariable l'article, sempre és la. Veiem que la tablo és la taula i la tabloi, les taules. Aquesta lletra té la pronunciació de i, tabloi, tabloi. Llavors és perquè puguem ajuntar dues vocals, la pronunciació de dues vocals, sense trencar la regla de que cada síl·laba hi ha d'haver una sola. O sigui que quan posem aquesta jota i la pronunciem i, vol dir que ha d'anar a fa diftong amb l'altra vocal que té al costat. Ta, bloi. Per tant, aquí hem de considerar dues vocals i l'accent, la penúltima. Això en diem una semiconsonant. Llavors aquí ja fem una frase. Tablo, una taula, estes és un verb, és el ser o estar. En aquest cas, el tablo és un moble, meblo, moble. Llavors podem fer el negatiu. Tablo ne estes fructo. Això és el no, és el negatiu. Una taula no és una fruita. Llavors hi ha les preposicions que indiquen les posicions en què està un objecte respecte d'altres. Sur vol dir damunt, sub, sota, i super, per sobre, sense tocar. Si ho fem aquí gràficament, en la taula, el gat està, l'acato, es diu l'acato, és el gat, estes surt la taula, perquè està tocant, surt. Si el gat el tenim aquí sota, l'acato, estes sub la taula, sota, davall la taula. I si està per sobre, és super. L'acato, estes super la taula. Vol dir que està per sobre, però sense tocar. Com una làmpada, per exemple, que està la lampo, esta super la taula. Està per sobre de la taula, que no està tocant. Llavors, signoro, ja hem dit que això era com una i i que s'ajunta amb la vocal que té al costat. Sin, io-ro, vol dir senyor. La signoro és el senyor. Stares, stares vol dir estar dret. La signoro stares, el senyor està en posició vertical, dret. Llavors hi ha la posició d'assegut. Si és un senyor que està assegut, podem dir la signoro sides, està assegut. La signoro cuixes. Cuixes vol dir que està estirat, en posició horitzontal. Stares dret, sides assegut i cuixes en posició horitzontal. Aquesta lletra, sense el circunflex que porta aquesta sobre, seria cusses, o sigui, és la S normal, sa, se, si, so, su. Però, si porta el circunflex, és com ara guix o caixa. És la pronunciació aquesta de xa. Xa, xe, xi, xo, xu. Cuixes. Llavors, cato és un gat, masculí. M'esperanto, només hem de prendre els masculins de les persones i de les bèsties, dels animals, perquè els femenins només hem de fer que posar-li ino a tots els masculins. Aprenent els masculins tenim tots els femenins. Cato és un gat, com que no porta l'article, és un gat qualsevol. Si digués el gat, diria la cato. Llavors, catino és el femení, és una gata. Com que tampoc no porta article, és una gata. Signoro, hem vist que era senyor. La senyora serà signor ino, l'acabament d'ino. Viro és home, i teníem senyor i tenim home.
viro. Virino és una dona, és el femení.